El Comitè d'Empresa de Radiotelevisió Valenciana denuncia que els informatius de Canal 9 i Ràdio 9 estan oferint una informació tergiversada de les protestes estudiantils que des de la setmana passada es viuen al centre de València. A més, no estan donant la rellevància informativa a uns fets que han paralitzat gran part de la ciutat i han tingut un ressò preferent inclús en mitjans internacionals. Des d'ahir de vesprada, quan les càrregues policials van provocar més detencions i ferits, totes les edicions informatives de la radiotelevisió pública valenciana segueixen el mateix fil argumental i visual. S'oculten intencionadament totes les imatges dels colps i la brutalitat policial contra els estudiants de l'IES Lluís Vives. Es presenta la policia com a víctimes fins a assegurar que la majoria de ferits són els agents i els estudiants menors d'edat com a culpables. Per contra, no s'informa que entre els ferits hi ha periodistes de diversos mitjans. Es descontextualitzen les causes dels fets reduint-los a només disturbis i incidents. S'amaga el perquè de les protestes, les retallades en l'ensenyament aprovades pel Consell i la falta de calefacció. Canal 9 no ha emès les declaracions del cap de la policia que tatxa d'estudiants d'enemics. S'intenta deslegitimar les protestes dels estudiants assegurant que no estan autoritzades, quan en realitat l'única cosa que no estan és comunicades. Per tot això demanem la dimissió del director general de Radiotelevisió Valenciana, José López Jaraba, els directors de Canal 9, Luis Redondo, i Ràdio 9, Núria Romeral, i dels respectius caps d'informatius, Salut Pedrós i Juan José Braulio. Considerem que la cobertura informativa que estan imposant tots ells aprofundeix en el divorci dels nostres mitjans amb una part de la societat valenciana i ens deslegitima en el nostre paper de servei públic. La irresponsabilitat de la direcció també pot arribar a posar en perill la integritat dels treballadors que són enviats a cobrir aquestes informacions. El Comitè d'Empresa de Radiotelevisió Valenciana també se solidaritza amb les legítimes reivindicacions dels estudiants, pares i professors i es trasllada la seva solidaritat. Per últim, el Comitè d'Empresa recorda que els treballadors de RTVB, amenaçats per un ERO, participaran en la manifestació de dissabte que ve en contra de les retallades i en defensa del sector públic. En esta manifestació, els treballadors de Canal 9 i Ràdio 9 tractaran de donar veu a tots els sectors de la societat valenciana que la direcció està silenciant.